Vicenç de Castellet, tenim un obsequi pel primer. Categoria Puigset, primer classificat, Xavier Fabra Heredia. Tercer classificat, Fabio Marere. Segon classificat, Miguel Ángel Sanz. I primer classificat, Robert Troi. Tercera classificada, Maria Àngels Martínez Maya. Segona classificada, Mari Carmen Molina Puyo. I guanyadora de la categoria més de 55, Carla Ballesteros. Tercer classificat, Xavier Fabra Heredia. Segon classificat, Òscar Sigue. I primer classificat, Carlos Salinas Contreras Litros. Tercera classificada, la local CEAT Imma Fuentes. Segona classificada, Lídia Saavedra. I primera, Lola Espinosa Raya. Tercer classificat, amb un temps de 19-28, Javier Lucas. Segon classificat, Jaume Ribalta. I primer classificat, Jorge Chango. Tercera classificada, Montse Ardeu. Segona classificada, Alba Higuera Guerrero, també del FEAT. I primera classificada, Maribel Cosano, també del FEAT. Vidal Trujillo, tercer classificat. Segon classificat, Oriol Gómez Pérez. I primer classificat, Roger Epi. Tercer classificat, Losama. Segon classificat, Oriol Gómez. I primer classificat, el Roger Epi. Tercera classificada, la local del FEAT Tania Duque. Segona classificada per categoria, Irati Camporredondo i Amazares. I guanyarà la categoria Alba Soler Perlacia. Tercer classificat, Gerard Furita, a l'Artur. Segon classificat, Sergi Mostazo. I guanyador la categoria, Arnau Ferrero. Tercera classificada, Alba Martínez Guàrdia. Segona classificada, Laura Galirot. I guanyadora de la categoria, Jana Rivera. Tercer classificat, Marc Guissart. Segon classificat, Pau Martínez Guàrdia. I guanyadora de la categoria, Ángel Xia Baldillo. Tercer classificat, Joan Tamayo. Segon classificat, Joan Soler. I guanyadora de la categoria, Oriol Vila. Tercera classificada, en aquesta categoria no tenim. Segona classificada, Blanca Armenteros Fertret. I guanyadora d'aquesta categoria, Carlota Casas. Aquí n'hi tenim 5 premis, 5. Locals hi ha 5. Cinquè classificat local, David Jareño. Cinquè. Quart classificat, Josep Malo. Tercer classificat, Javier Lucas. Segon classificat, Jaume Ribalta. I guanyador local, guanyador Sant Vicentí, Àngel Xia. Cinquena classificada, absoluta, local, Carlota Casas. Quarta classificada, Alba Higuera. Tercera classificada, Sant Vicentina, Irati Camporredondo. Segona classificada, Maribel Cosano. I guanyadora absoluta, Sant Vicentina, Jennifer Romacho. Tercera classificada, Elsa Trincado. Segona classificada, Júlia Puig Escursell. I guanyadora de la categoria Castellinfantil, Laura Montaña. Tercer classificat, ara sí, Guillem Fernández Brut. Segon classificat, Isaac Puig López. Guanyador i repetint pòdium de l'edició de l'any 2023, Aleix Ferrero Navarro. Tercera classificada, amb un temps de 22:07, Jennifer Romacho. Segona classificada, Maria Lau Luque. I
del jury. És el convidat. Si poden provar i que faci reaccions a